La lluita contra el càncer és un dels reptes més importants de la recerca biomèdica. Per això el president José Montilla ha visitat l'Hospital Clínic de Barcelona per conèixer de primera mà el projecte d'investigació sobre el genoma de la leucèmia. La posada en funcionament d'aquest projecte és una fita cabdal en l'àmbit de la recerca biomèdica a Catalunya. El conjunt del país està fent un gran esforç en matèria de recerca i dintre de la recerca biomèdica, com vostès saben. Perquè en tant que aposta científica, aquest projecte forma part d'un projecte de país i confirma aquesta aposta estratègica per la recerca i la innovació que s'ha de convertir en un dels pilars de la nostra economia. I en tant que projecte concret també forma part d'una estratègia a nivell mundial per avançar, com se'ns explicava, en el coneixement, el tractament i control de la malaltia, d'aquesta malaltia del càncer. La recerca dirigida pel doctor Elias Campo permetrà desenvolupar noves estratègies de diagnòstic i nous fàrmacs per combatre la leucèmia limfàtica crònica. Es tracta d'una investigació emmarcada en el projecte internacional del Consorci del Genoma del Càncer i que situa l'Hospital Clínic entre els millors grups de recerca del món al voltant del càncer i la genòmica funcional.